música. Sure, assim. Sí, sí. Benvingudes a l'Esmorzar. Aquest programa va néixer el 2021 perquè tant al Marc com a mi ens encanta menjar i ens encanta escoltar els discos sencers. És per això que cada programa que fem dura el que dura el disc. Avui seran aproximadament 27 minuts, que és el que dura Plora aquí, el nou disc de Ferran Palau. Bon dia, Ferran, com estàs i què esmorzes? Bon dia, esmorzo unes magdalenes i un suc de taronja. Què I el tal? piti on el tens? El piti ja me l'he fumat. Què et sembla, Ferran, si comences parlant-nos dels protagonistes d'aquest disc? No? Són dos monstres? Sí, dos monstres, és l'Sniff i l'Smosley, que en una espècie de dimensió paral·lela als nostres boscos hi viuen criatures com ells i ells són una parella que viuen feliçment a la natura salvatge, però l'Sniff en algun moment té la necessitat de visitar-nos, de visitar els humans i com vivim i què fem, i a partir d'aquí comencen a passar mogudes. Com van sortir els noms? Pues a veure, com que jo ja tenia el títol del disco, que era Plora aquí, pensava com s'ha de dir el monstre, Sniff era com bastant evident, no? I Smosley va sortir... Sempre tots els títols em surten fent el tonto amb el Leo, amb el meu fill. Smosley era perquè jo estava buscant Muesli a l'armari, saps? Ho has dit, Jo ho he dit, això sona a Muesli, sí. I li vaig dir, on està el Mosley? Amb el Leo, on està el Mosley? I va dir, hòstia, Mosley és Mosley, és bon nom, papa. Vinga, ja tenim el segon nom. Uala! O sigui que ja existien els monstres, però no estava batejat el segon. El segon no estava batejat encara. En pixo. I com es van gravar les veus de l'Sniff i l'Smosley? Jo crec que aquesta és la pregunta més important per mi de la sonoritat del disc. Pues així. I l'Smosley seria més... És tu tota l'estona? Sí, sóc jo, clar. Però no està toquetejat. Quasi poc, molt poc. A veure, el Chen va fer alguna coseta, però no, de pitch i així no gaire, saps? Va fer provatures o van sortir bastant ràpid els dos? Vam anar bastant a saco. pedo, Sí, és que ja molava. Jo les portava al mòbil, ja preparades, i ell les va exportar, i les va, no sé, toquetejar una mica, no sé el que va les havies fer. gravat tu amb el mòbil. Sí. I tal qual van entrar al disc gravades amb l'iPhone. Sí, moltes coses del disco estan gravades amb iPhone. Sí, Què dius? Sí. Bueno, paisatges de fondo, monstruitos, sons, que després pues, els hem merdejat a l'ordinador i així, però sí. Però tu havies pensat les veus de l'Sniff i l'Smosley i havies tu gravat ja el monòleg. Sí, per tu perquè, significar clar, jo alguna vaig tenir molt de temps per estar pensant i recopilant idees i a la meva llibreteta anava apuntant idees i una d'aquestes idees és quines veus tenen aquests monstros, saps? Perquè molaria que sortissin en algun moment fent alguna cosa i això el Chen ho va estirar molt, saps? Pues, farem temes així supercurtets com perquè cantin els monstres o rapegin o el que sigui. Això els volies preguntar, no? El tema interludis, no? Sí, de fet era una pregunta que tenia apuntada perquè jo encara estic dividida, és a dir, no sé com em sento amb dels interludis. O sigui, estava bastant acostumada a una intro i una outro d'un disc, però no estic tan acostumada a escoltar interludis i volia preguntar-te com va sortir la idea i per què. Això és més típic potser dels discos de rap. De rap, clar. I tu rap no el treballes molt. No, clar, no ho tinc gaire treballat. Aquest gènere no el tens allà gaire. Però Tyler sí, que has escoltat, ell ho fa molt, no? Però Tyler no he escoltat molts discos sencers, Ja. És una assignatura pendent que tinc que ho hauria d'haver fet, la veritat. Pues, no sé, va anar sortint això amb el Chen. Volíem fer petites intros per les cançons. Normalment jo era molt austero, saps? Allò començava ja amb l'estrofa sense intro ni res, no? I aquesta vegada pues, volíem com introduir d'alguna manera cada tema i després doncs, fer descansos, al mig hi ha Dinosaures, que és com la mitja part per canviar el disco de cara A a cara B i tornar a posar l'agulla, i és com, no sé, tot això, aquesta litúrgia d'escoltar el disco, no? Que vagin passant aquestes cosetes. I per què tocar la flauta, Ferran? La flauta la toques tu, he vist els crèdits del disc. Sí, hi ha flauta, hi ha xilofon... Bueno, tenia aquesta moguda de tornar una mica als orígens d'Anímic, saps? De les primeres coses que fèiem amb Anímic, i en aquella època, que era 2003, 2004, 2005, es feien servir molt aquestes coses, flautes, xilofons, melòdiques, saps? Instruments així com de joguina. I, clar, vaig pensar, hòstia, han passat molts anys ja, jo crec que torna a donar la volta al cicle i he de tornar a utilitzar aquest tipus de trastos, així que... I a més s'hi es queia molt, no? I les he utilitzat de forma molt,
en cap moment hi ha una melodia de flauta, són més per fer sorolls i ambients allà darrere. Sí, de fet, t'ho volia preguntar, que aquest disc em recorda molt més, potser... Jo havia apuntat més potser l'Aigua del Rierol, que potser el tinc més escoltat que Anímic, però em recorda molt més potser a Ferran Palau de fa molts anys, que no potser l'últim que havies fet. Això va ser una cosa que et va sortir de dintre, et va sortir de forma natural, perquè també tinc la sensació que potser tota aquesta etiqueta del pop metafísic, que us l'heu inventat així d'una forma innocent, potser li va fer un gra massa des d'altres esferes. No sé si també volies com fugir una mica d'aquesta idea o no. No hi ha masses decisions preses, les coses passen una mica soles, i sí que anava... Jo diria que el punt de partida era Joia, potser, saps? Que era l'últim que havia fet, i les cançons que em sortien anaven una mica per aquí, però jo tenia ganes de barrejar-ho amb una estètica més rapera, saps? I llavors com acostar aquests dos mons, del folk i del hip-hop, i no sé, és una barreja potser de totes les meves èpoques, saps? Potser. Però no ho tinc clar, és que encara no tinc perspectiva perquè acaba de passar tot i m'he d'allunyar una mica del disco, i llavors quan me l'escolti d'aquí un temps potser veuré més clar si és més de la primera època, de la segona... En tot cas, o del pop metafísic, no sé, no estava buscat llavors i tampoc he buscat ara fugir d'això, és una cosa més aliena potser a mi i al Joan Pons, el petit de Calaril, que no pas algo com... És que és molt raro, tio, perquè realment és una cosa que sembla molt vostra, però vosaltres tampoc mai ho heu portat com una bandera, vau ser com una broma que vau fer, com per crear com això, un imaginari curiós, però com de sobte es va fer un gra i de sobte d'allò va néixer com una escena que ni volíeu, potser no us interessava, i no sé, és molt sorprenent. Divertit, en tot cas. Sí, és funny, és funny. Ara que parles del Joan Pons, ell és una de les 3 persones més implicades en el disc, a banda de tu, les Mosley i l'Sniff, no? Que serien el Jordi Matas, el senyor Chen i això, no? El Joan Pons. Com ha sigut aquesta sinergia creativa? O sigui, no tant com l'has viscut tu, sinó també a nivell logístic, no? O sigui, el fet de que hi hagi coses gravades aquí, allà, com ha sigut el procés, com ho has gestionat i com de llarg ha sigut gravar un disc, aquest disc, perdó. Bueno, jo sempre necessito com els meus socis. Primer de tot, la Luis, la meva parella, la meva mànager, la meva confident, i la que m'inspira moltes de les cançons que ha escrit. Ella és la primera que comença a rebre senyals i és una guia molt important per mi, per saber si vaig ben encaminat o no. Quan he superat l'etapa Luis, llavors busco el Joan per gravar les veus i és el punt de partida del disco. Per tant, necessito algú que em reconforti molt, que em doni confiança, saps? Que em creï un clima molt càlid. I me'n vaig anar amb ell al teatre i vam fer les veus, guitarres acústiques. Les veus ja les havies fet allà anteriorment? I algunes les tenia gravades de casa, com per exemple la cançó que tanca el disco, que està totalment gravada a casa, en plan a lo Gogarro, i em va encantar com sonava i es va quedar així. Però la majoria de veus estan gravades allà al teatre amb el Joan. I les acústiques, i també vam muntar un set de bateria i vam gravar ritmes de bateria i coses per després utilitzar-les amb el Chen. I ja quan teníem les cançons en plan folk, diguéssim, guitarra i veu, i ja sonaven boniques i estàvem contents, doncs Chen, me'n vaig anar amb el Chen. I tot això sempre són espais diferents, cosa que és molt interessant i que m'agradaria repetir en pròximes gravacions, saps? Perquè canvies de persones, canvies d'espais, i s'oxigena contínuament la gravació, és un altre ambient, saps? clar. Dones aire tota l'estona, no? I perspectiva. Dones aire i perspectiva. I visions diferents, saps? I l'entrada del Chen ha sigut molt interessant perquè és una persona que jo no conec tant, saps? Llavors he vist la seva intuïció, la seva perspicàcia, saps? Gravant, i això ha sigut com superguai, no? He tingut una frescura a l'hora de fer les coses, saps? M'ha deixat molt tranquil en el sentit de que era com, tio, estem aquí jugant a les nostres coses, saps? No, res és important. I si demà et lleves i no t'agrada això que hem fet, doncs ho tirem a la bessura i en fem una altra, saps? No passa res, saps? No. I després del Chen, casa del Jordi Matas, a fer baixos i guitarres elèctriques. Amb ell vam estar com 2 setmanes, així, a poc, buscant el so de les guitarres, buscant quines referències. Una de les referències molt divertida era la cançó de final de Bob Esponja. Sabeu? El pep-pa-pa-pep-pam, aquell so. Clar, el Jordi grava amb amplificadors així petitonets, saps? I buscava molt aquest so com hawaiano, lo-fi. I això està bastant en tot el disco. Sí, ara que... És veritat. Joder. Sí, i després, amb el que havia fet el Jordi, vaig tornar amb el Chen i ja vam acabar la produ, i després Innercat
doncs li va donar el so El així toc, robusto que té el disco i ben totxo. Sí. Sí, que em sembla un procés realment em sembla com un procés molt xulo, que des de fora sembla un procés com molt estimulant i que has pogut gaudir molt, que jo a vegades quan parlo amb artistes que és un procés d'una setmana o 3 dies, van ràpids a l'estudi, no poden com potser gaudir com la fase de creació, que crec que és molt interessant, i veig com tu tens com la capacitat d'allargar-ho i de poder gaudir del procés. Tots els sistemes són bons i està molt bé provar coses diferents, saps? Si tu tens una idea clara i sòlida de cap on vas, pues deixar-te portar una mica en diferents espais, diferents persones. També pot sortir un discasso d'una habitació i no sortir d'allà durant 3 mesos, saps? Això també passa, vull dir que totes les maneres són interessants. Sí, és deixar-se jugar, no?, amb els elements que tinguis a l'abast. Claro. Que guai. Hi ha 2 temes, un és el que estem escoltant, Aquí no hi ha truc, i Fil d'or, que són les úniques cançons que consten produïdes pel Mates. Com és que només aquestes 2? Perquè aquestes 2 sí que les vam iniciar a casa seva. I la producció ja va quedar bastant arreglada. Per tant, els ritmes, alguns soniditos i algunes coses ja estaven molt enfocades. Jo vaig regravar veus, guitarres i coses així, i el Chen també li va posar la seva mandanga. Però diguéssim que a nivell d'estructura, de producció i així, ja hi havia un pes molt Jordi Mates. Però per aquest disco vam decidir fer-ho així, ell fer més de músic, no ocupar aquest espai com de productor i deixar que la producció la portés una mica jo, una mica el Chen, una mica el Jordi també, i això, anar escoltant opinions i anar fent, no sé, potser no està molt clara la figura del productor, i això també és interessant, saps? Perquè no hi ha una sola visió, sinó que hi ha moltes visions diferents. Bueno, clarament és una foto d'un moment, no?, el que diem sempre dels discos, una foto d'un moment, i tu en aquest moment tenies aquestes persones a prop, tenies aquest privilegi i l'has utilitzat i l'has gaudit. Totalment. Si una altra persona potser no té tanta gent a l'abast, tan talentosa o amb una perspicàcia, amb qui confiï, saps? Jo què sé. Però tothom té col·legues al voltant amb qui pots liar-te a fer coses, i està claríssim. I una cosa interessant també que volia explicar és que no es va mesclar del tot aquest disco i no es va masteritzar del tot. No va tenir aquest procés clàssic de gravació, mescla, mastering, sinó que es va com barrejar tot. Amb el Chen, a mesura que anàvem gravant coses, ja anàvem deixant el so més o menys al nostre gust i no ens vam posar a mesclar de zero. Saps? Quan ens va agradar ho vam deixar allà i li vam passar a l'Innercat. I l'Innercat va tocar coses de mescla i va apretar el so, i durant 1 o 2 mesos vam estar discutint i parlant d'aquesta cançó la veig potser un pèl tova, aquesta la veig massa agressiva, aquesta m'ha quedat baix això, aquella... O sigui que vam mesclar, masteritzar, tot molt barrejat, tot molt difuminat. I trobava a faltar això, no?, que quan es masteritza un disco t'envien una versió, si t'agrada guai, si no pots fer un canvi, t'envien una segona versió, però ja està, no hi ha més. I en canvi, amb aquest disco ha sigut com si l'estiguéssim mesclant encara, saps? He pogut fer tots els canvis que he volgut. D'entrada ja ho vam parlar, que ho faríem així amb l'Innercat, i amb ell li va molar la idea i realment estic molt content, ha funcionat bé aquest sistema. Vull dir que de vegades es poden trencar les normes de com s'han de fer les coses, saps? A lo millor un disco no cal que el mesclis, o no cal que el masteritzis, no sé. Sí que aquest procés està com molt tancat, tothom passa per aquí, ja siguis la persona més famosa o la menys, tinc la sensació que és un procés que sí que està molt establert, que no conec com altres processos com aquest que tu acabes de comentar. Per què creus que és això? Perquè la gent no s'ho planteja que hi ha altres opcions o perquè creuen que és... No, perquè venim d'uns sistemes de gravació clàssics, on era necessari fer això, no? Perquè el disco pogués sonar a un volum determinat i perquè més o menys sonés bé tot arreu, s'ha de masteritzar. Però és que la tecnologia... Ja fa temps que no cal, potser, no? La tecnologia ens ha donat altres opcions de fer les coses i ara, no sé, la Carlota al seu quarto amb el seu ordinador, amb la guitarra, pot aconseguir un so com superguai, no? I per què fer-li res més si a tu ja t'està agradant? O li envies a les teves col·legues i et diuen joder, que maco que sona això, està perfecte, saps? És com, doncs ja està, no? Per què no? Bueno, clar, que jo crec que té les seves avantatges i els seus inconvenients, no? Que sigui una sola persona aquí... Però bueno, en aquest cas també hi havia moltes més orelles. Vull dir, pel que tu dius, perquè el senyor Chen no ha només gravat i produït, també va deixar els elements bastant col·locats a la mescla, no? Totalment. S'ha repartit, no hi ha hagut uns rols superdefinits, sinó que tothom una mica ha escoltat i ha dit això, altre. I el Chen ha fet de músic, també. Ha fet música en el disco, no només producció, diguem, saps? Ha posat les mans
i el meu cosí, que ha fet més de músic, també ha fet una mica de productor. I és això, els rols s'han barrejat molt i això ha sigut molt guapo, molt divertit. De fet, a Sniff dius una frase que dius que estàs acostumat a aquest espai entre sintètic i supernatural. Sí. Crec que està com molt relacionat potser amb el so del sí, propi absolutament, disc, no? És una metàfora total del disc, per parlar no? de com em sentia gravant aquest disco, saps? Estava buscant una textura supernatural, I sintètica. però a la vegada amb processos molt sintètics, no? Digitals, també analògics passats pel digital, saps? Digital passat per l'analògic, saps? O sigui, Sí. al revés. Provar totes aquestes cosetes, no sé, jugar a veure què passava. És que mola molt, perquè avui l'estar com escoltant concentrat amb els cascos i dic, hòstia, és que realment sona molt bé, però també té una mica un toc a maqueta per entendre, o sigui, realment com... Crec que aquesta idea que explica realment l'aconsegueixes com que sona molt proper però ara sona molt bé i és com, hòstia, realment costa trobar productes, o sigui com discos que sonen amb aquesta concreció de la voluntat, perquè a vegades noto que sempre sona una cosa com molt similar estandarditzant tothom i com trobar com aquesta cosa concreta sense tampoc que tu m'has explicat, sinó a l'escoltar-ho i com veure que té sentit i joder, aquí hi ha un treball molt guapo darrere. Jo crec que ara estan passant tot a la vegada, saps? I tot es fa... O sigui, surten coses molt digitals, surten coses analògiques, ara tot està passant a la vegada. Hi ha tanta música i tantes idees confluint a la vegada que és meravellós, no? Jo volia preguntar, jo he sentit en aquest disc, o sigui, això és algo de Ferran Palau, o com a mínim dels últims discos, 100%, però en aquest disc jo he viscut d'una manera com més intencionada el lloc que ocupa el silenci. O sigui, com que el silenci és un instrument més dintre el disco i volia preguntar-te si tu també ho has viscut així, si és una cosa conscient i com et relaciones amb els silencis en els temes. Sí, això ja fa molts anys que vaig descobrir-ho. Ho vaig descobrir amb els concerts, precisament quan allargava espais entre potser una estrofa i un estribillo, aquella tensió, deia, hòstia, aquí hi ha alguna cosa, saps? Perquè es crea com una incomoditat al mateix temps que és emocionant. I amb el Jordi, treballant amb els discos, també vam començar a introduir molt espai com un element, com una música, no? Com si fos un instrument, no? Ara farem un super silenci. I és com... Uala, què ha passat? Que s'ha acabat això i de cop torna a arrencar, no? M'encanten els silencis. Partir des del silenci és molt interessant perquè llavors ets molt més cautelós a l'hora de posar elements, saps? Ets molt més conscient. Intento no posar moltes capes una sobre l'altra, que cada cosa tingui el seu moment, el seu protagonisme, que no es trepitgin. És una mica com... No sé, el silenci és poderós, no sé, la fragilitat també és poderosa, no? Associem més el poder a una cosa forta, una cosa dura, no? Però la fragilitat té la seva cosa també, i el silenci és igual. Potser el soroll d'entrada sembla que sigui molt més poderós, però potser no és tan així. No. De fet, ara està pensant que les dinàmiques normalment en una cançó busquen com el seu punt àlgid, o sigui, la dinàmica es crea a partir del creixement, o sigui, de l'augmentar el volum, ja sigui per capes, i en el teu cas tinc allò que com potser la dinàmica es busca amb disminuir, o sigui que la música sempre està, com jo ho percebo, en un to, i llavors quan baixes, quan hi ha un canvi de dinàmica, i em sembla com una cosa que no estic acostumat a escoltar. No sé si és així, perquè no noto que la teva música de sobte com vagi cap a dalt, com busqui aquesta part de l'èpica... No, és veritat, i més en aquest disco jo crec que encara més és radicalment pla el so, en el sentit de que tu estàs allà a un nivell i l'únic que pots fer és baixar, buidar més aviat, no? Sí, buidar i tornar a omplir. Però això també és una idea molt de hip-hop, saps? Sí, total. Ritme i veu a la cara, no? Allò com superplanot, sí. I de vegades està superbuit, de vegades entren elements a l'estèreo, tornen a sortir, però sempre tens allò molt pla davant. I això és una cosa que, no sé, ja fa diversos discos que faig això. Potser ja hauria de començar a plantejar-me canviar la idea. O no. I això també que dius el hip-hop, o sigui, també he notat que em costa molt diferenciar les tornades dels versos i tal d'aquest disc. No sé si és una cosa que ets conscient o no, o potser jo que no me n'adono perquè ho parlo amb la Carlota i no està totalment d'acord. I és com, no sé si potser pel tema aquest del hip-hop que dius que tens al cap, que com tot va com passant d'una forma molt lineal, que potser també com tot aquests punts d'èpica, que llavors és, hòstia, a mi, ara que estic escoltant l'estribillo i la tornada, com tot és com plan en aquest sentit. Això és la meva percepció, no sé si estàs d'acord, si no... No m'havia fixat. Jo diria que els estribillos són reconeixibles, com sempre, més o menys. Depèn de la cançó, potser hi ha cançons que són més evidents i cançons que menys, però
No sé, sí que normalment omplo una mica més l'estribillo i buido més les estrofes. Això crec que està en aquest disco, la majoria de cançons. No sé, en tot cas, no se m'havia acudit això. No, potser he estat jo que m'he fixat en una cançó i llavors ja he fet aquí la fumada. Potser. No sé si a mi em molaria que ens quedés temps per parlar de l'estètica més a fondo. Sí, dale, ataca. No? Parlar del curt, o sigui, com ha estat, com ho has viscut, si ha sigut paral·lel a la gravació o si ja tenies el disco tancat, tot això. Bé, doncs això ha sigut totalment paral·lel i això m'ha fet molt feliç poder-ho fer tota la vegada perquè tot ha agafat una cohesió molt bèstia. Això ha anat amb el Pablo Maestres, el meu soci, que ha escrit i ha dirigit aquest curtmetratge. Amb ell, des de les primeres maquetes ja li anava enviant, els meus primers ninots que jo feia a casa l'enviava. Teníem al principi dues visions diferents, jo potser una visió com més lofi, i ell volia fer una cosa més Spielberg, no? Més com aquests monstres han de semblar que estan vius, i a poc vam anar trobant el punt comú, i ha sigut èpic, això sí que ha sigut èpic, rodar això. Ha sigut un rodatge supercomplicat, amb moltes persones implicades, molt d'esforç, desinteressat, o sigui, només per sumar en una peça artística que, no sé, que creien que molava participar-hi. El Pablo Maestres té aquest poder de convocatòria super heavy, no? Que de cop tothom vol treballar amb ell, i jo tinc molta sort d'haver-me'l trobat i de que vulgui ell fer coses amb mi, saps? Perquè llavors m'aprofito una mica de tots els seus contactes i tota aquesta gent que té al voltant. Ha sigut un procés una mica com el disco, totalment col·lectiu, amb moltes més persones. Cada detall dels monstres, les ungles, els ulls, les parpelles, com s'han de moure les parpelles, com s'ha de fer el mecanisme, com ha de moure la mandíbula, com ho farem, per on veurà la persona que va dins, la persona que va dins com s'ha de moure, quin caràcter li ha de donar, el Robert, que es va fer el personatge totalment seu i li ha donat gestos a l'Sniff que són totalment personals, saps? Que són molt reconeixibles. O sigui, està tot fet a un nivell tan extrem. Cada plànol pràcticament del curtmetratge és una localització diferent on s'ha hagut de muntar tot un set d'art. Quan surt una botiga de pastissos s'ha hagut de fer la botiga de pastissos. No hem anat a una botiga de pastissos, s'ha fet, saps? Ja. O sigui, és una bestialitat. Són, no sé, 200 persones potser currant en això. És una cosa molt burra. Jo encara no ho entenc. De fet, quan estava allà al mig i pensava no entenc què estem fent aquí ni per què està passant això, saps? Però ara que ja està acabat i que és una realitat, és com que, no sé. Total, que estic molt agraït a tota la penya que ha fet això amb mi, i no sé si t'he explicat la part estètica, però no sé, crec que és bastant evident, no? D'on surt del cine dels 80, dels 90, dels muñequitos, i va d'això. Quantes cançons del disc hi ha al curt? Mira, aquesta intro del pues això és el que obre el curtmetratge i el tanca també. El tanca amb una versió diferent d'aquesta mateixa cançó. La cançó central del vídeo és Avui, i després hi ha tota una música que no surt en el disco, que està generada a partir d'aquesta cançó per al músic Four Boys, que és un músic més vinculat a la música electrònica, i després hi ha una peça de jazz que no l'ha composat ningú de nosaltres, que està comprada. Uau! Sí, perquè necessitàvem música per un programa de tele i no sabíem fer-ho. Vam intentar fer una cançó de jazz i no, Sí. I no, és molt difícil, clar. Simular una Big Band, com ho fas, això? No. Que tronat! Sí, i vam comprar una cançó. Sí. No ens va costar molt cara, la va comprar el Pablo. Que tronat! Hòstia, no ho sabia. Tinc moltes ganes de veure'l, moltes. Clar, que jo les va estrenar ahir per quan sortia el programa. En principi ha d'estar a Filmin, no estic segur si està ja penjat o no, però hauria d'estar. Quan surti el programa, segur. I jo recomano a la gent que el vegi que se'l posi 2 o 3 vegades, perquè o sigui, és com tirar-se per una cascada, saps? O sigui, t'absorbeix i arribes al final i dius, però què collons ha passat? Necessites com si fos una atracció de PortAventura. Totalment, és vertiginós. I necessites com tornar-ho a veure perquè està ple de petites simbologies i coses que vas pillant a mesura que ho vas veient. Oh, quines ganes. Abans o després del disc l'hauries de veure el curt. Si es pot fer en un ordre, quin diries? Jo potser escoltaria abans el disco i després em posaria... Sí. Per com conèixer una mica tota l'atmosfera que crea. Sí, exacte. Vale, súper.
Et volíem preguntar si, la pregunta clàssica, si aquest disc fos un esmorzar, quin esmorzar seria? Seria, doncs, ous remenats, bacon, suc de taronja, cafè d'aquest així americano i cereals. Bon D'aquests- esmorzar, eh? Sí, d'aquests que gires la caixa i tens com un joc per fer. Vale. O sigui, no muesli, sinó bons cereals de sucre De sucre xungo, sí, sí. i edulcorants. I el suc també hauria de ser com un Sunny Delight o alguna cosa així. Sí. Wow, all right. I per acabar, com recomanaries escoltar aquest disc? En companyia? Doncs jo sense? recomano escoltar-lo sol, millor, sí. Amb companyia potser no. Després ja sí, però vull dir, entrar-hi sol. Escoltar-lo fort de volum, perquè està pensat perquè la veu se't fiqui dins el cap, saps? Llavors ja sigui al cotxe o amb auriculars o com tu vulguis, castanya el volum. Sense fer-se mal, però castanya el volum. Jo volia fer una última pregunta, Tira. que l'últim dia que vaig estar amb tu, Ferran, deies que aquest disc era com si fos sur una mica, i m'agradaria saber si fas altres comparacions de la música amb altres coses, que sé, amb aliments o amb colors. O sigui, me sembla una comparació molt curiosa i molt acertada, i em vaig quedar amb la curiositat de saber si compares també la música amb altres coses, o realment és una comparació que fas. Serveixen materials, serveixen espais també, com per exemple una cançó pot ser aquàtica, Vale. desèrtica, això també s'utilitza molt. Pot ser com de selva i veus molta vegetació verda o veus vegetació seca. És que és com les olors, no? Vull dir, jo crec que tenim els sentits molt connectats i la música juga molt a aquest paper, no? Quan vas sentir una cançó i vas olorar una cosa o estaves en un càmping a França o no sé què, no se't queden allà llegint aquella cançó i tornes a aparèixer inclús, et passa al revés, que un dia sents olor de gespa mullada i te'n vas al dia que vas sentir aquella cançó, saps? Està tot com superconnectat. I per això passa que quan fas música doncs penses en aquests conceptes, ja siguin materials o espais o elements de la natura o sintètics també, saps? O el que sigui. Que guai. Què, Marc? Ho podem deixar aquí, Per no? desgràcia, sí. Per desgràcia, el disc s'està a punt d'acabar. Sí. Jo volia afegir que mai en la història de l'Esmorzar hem donat gràcies als tècnics que ens acompanyen i jo em sento profundament avergonyida per això. Serà per alguna cosa, no? Bueno, no sé, és que no sé per què no ho fem. No, El Marc tenia un perquè som programa abans, som un jo no he desastre. tingut mai Perquè cap som un altre programa, desastre. no sabia que això es feia i ara em sento molt malament. som un desastre. Així que avui donarem les gràcies al Bartu i al Carlos, que ens estan Merci. acompanyant. I res, donar-li també les gràcies Sí, al al Ferran. per venir a esmorzar amb A nosaltres. vosaltres, ha sigut un plaer. Moltes, Tenia ganes de moltes venir ja. gràcies. Sí, per fi. Motius des que vam començar. Sí. Pues I la res, resta que esmorzi fort a casa. que esmorzeu Molt fort, important. que vagi molt bé. Adéu. Ciao. Quin deu ser més perillós, el camí que hi trobi a dins o el camí que farem junts. Vull somiar com si fos un nen petit, vull donar-te la flor que tinc. Vull volar com fan els ocells amunt i que em diguis que ho entens.